Com que fa molta calor, jo crec que la millor acte del d'avui és que és un acte fresc, perquè aquest llibre és fresc, de lectura, divertida de lectura, fresca. Podia fer propaganda durant 3 hores. A mi m'ha encantat, el vaig llegir a farà com 15 dies, sola, després li vaig llegir amb un nebot, perquè ara no el llegeix prou bé ni prou ràpid, i es va quedar amb els ulls com a finestres, que és el millor senyal que poden tenir la canalla davant d'un conte, perquè un conte és una finestra oberta a la imaginació, entre altres moltes coses. Les que ens hem dedicat al món de l'educació, i en unes quantes, els contes sempre jo crec que han sigut la millor eina, perquè és una eina molt útil, molt flexible, i que permet treballar moltíssimes coses a partir de les històries, i de les històries de les escrites i dels dibuixos mateixos també. I aquest conte és que té tot, li comentava la Irene, dic, dos llibres que a mi m'han impactat al llarg de la meva trajectòria com a mestra, un va ser Pomes i Canons, que el recordo i el dic en moltes ocasions, perquè també vaig trobar que és una història completa, permet treballar moltíssimes coses, a mirar el feminista, i té molts anys, perquè va escriure la Guerra de Turín, potser farà 40 anys o més, i l'altre és aquest. Jo feia temps que no llegia un conte amb un relat tan ben escrit, i a les il·lustracions ja, bueno, en fi, no? I és que li deia, per tenir una història també has de tenir algú que es compenetri molt per també saber captar, a través dels dibuixos, realment parlen per si sols del que estàs dient, perquè la canalla que no s'ha de llegir es queda, doncs que es queda, per exemple, a mi m'entusiasma el primer, aquest d'aquí, per exemple, no? I si us mireu de prop, és que venen ganes, no?, d'agafar-lo, acaronar-lo, no?, és que no trobes com uns personatges com qui fes, a seguir com és el llibre, i jo penso que és un llibre que li encantarà a tota la canalla. Però a les adultes que teniu, o canalles, o nebodes, o sortietes, o veïnes de criatures, aquest llibre l'heu d'explicar, l'heu de llegir, l'heu de compartir, l'heu de regalar. Però no ho dic per fer la pilota, m'ha encantat. I l'última cosa que volia dir, perquè no ho deia més, és que hauria d'estar en totes les escoles. O sigui que si teniu contactes amb escoles, nosaltres ho farem a través del grup de coeducació, és un llibre, ja dic, que és imprescindible. Evidentment, hi ha un guió d'una pista, és com es va construir el patriarcat, i ho explica, que ho pot entendre qualsevol personeta, nosaltres també, evidentment. I després hi ha una altra qüestió, després en tot cas, una mica de debat, ho podem discutir, al final de tot és estructura oberta, i hi ha uns interrogants. I quan jo llegia aquest final, i ara què? Dic, home, doncs si això va de la construcció del patriarcat, ara què és? Les feministes, el que estem fent? De construir el patriarcat. Per mi l'ara què? Tenia una mica de... I ara sí que ja us deixo amb la Irene, amb la Marc, que és l'editora, i elles ja, doncs que expliquin tot el que jo tinc moltes ganes de sentir-les. I llegiu-lo, de debò. Moltes gràcies. A vosaltres. Si podeu fer servir en pintures, perquè així que es gravi bé. Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, Vicky. Moltes gràcies a cada dona, a l'Espai Infantil i a la documentació, a Prola, per ser avui aquí, també. I ja he presentat a la Irene Cardona, que és l'autora, que és membre de l'Etnogràfica, aquestes antropòlogues valentes que fa 6 anys es van posar la manta al cap, quan ho has explicat molt bé avui, quan ningú creia en elles, doncs elles van dir, és possible. I jo crec que aquest projecte que la Irene ha portat amb molta perseverança té a veure també amb el fluir de l'Etnogràfica o el lluitar de l'Etnogràfica, i de fet com a editora, que jo crec que per mi ha sigut un aprenentatge també de com construir un conte de forma col·lectiva, perquè hi ha dues fases, aquest conte ha sigut un procés bonic i llarg, una part del qual no he viscut, no hem pogut viure a Pollet, però abans ho explicava molt la Vicky, com aquesta, la idea, que a més el conte, que potser ho explicaràs després, comparteix un conte anònim que es podia llegir en espais d'educació popular a França, i la Irene fa tot el treball d'adaptació perquè sigui un conte no només en català, sinó que sigui un conte que serveixi com a ell. Aleshores, des de la idea que ens explicarà la Irene, a després el treball creatiu tant d'adaptació del text
i el diàleg amb la il·lustradora, la Gemma Saragüeta, que no ha pogut ser aquí, que no ha pogut ser aquí la Gemma precisament perquè està treballant, no, en les cures del seu fill, no, que està malaltó, i per tant des d'aquí, bueno, la recordem, no, que era el que també tenim present. Per tant, no podrem fer la part de la il·lustració en directe, però sí que òbviament, no, recordar-la, i té molt a veure també amb el treball, no, de cuidar els glotonies petitons i rentar els mitjons també, no? Bueno, en parlarem. I com deia, no, és aquesta idea que parteix de la Irene, després el diàleg entre l'autora i la il·lustradora, no? I en el moment, després de molt i molt temps, no, en el que es va fer una aposta també, no, des de la Irene i des de l'etnogràfica, per, no, que el treball creatiu de la Gemma, no, fos un treball digne, no, que pot sostenir, no, una mare que acaba de ser mare i que estava en un moment, no, complicat, no, i d'invisibilització, però aleshores, en un moment donat, no, entrem Pollen i 8 mesos més tard surt aquest llibre publicat, que això, no, que després també va tenir com tot el diàleg d'edició, no, i a 3 bandes, no, que ha sigut molt bonic, i que a més ha permès que el llibre, no, només sigui la història, el conte que hi ha darrere per explicar aquest origen del patriarcat, amb moltes lectures i molta profunditat, sinó que també hi hagi al final, no, unes paraules de l'autora, que la Irene ja tenia en ment que s'havien de fer, però que vam ajudar com a veure, no, a modelar, i una estirada al fil per edats, no, perquè sí que és un conte que a primer cop d'ull a les llibreries, no, no sé què en dirà la Núria del pròleg, però la gent es queda amb diferència, què vol dir això, no? I teníem el dubte, no, de si posar l'origen del patriarcat ben gran, si no, de si posar l'Otunis per donar com a conèixer aquest imaginari, no, d'aquest món lutonià, que també, no, arribés a les criatures, perquè en el fons el que volem és que arribi la història, no? Aleshores, bueno, tenim tot de dilemes. Sí que el de posar l'edat o les edats és algo que les llibreries sempre ens diuen i ho hem de fer més. Però sobretot és un conte que si l'expliques, la gent diu, ei, l'he de tenir com a eina, l'he d'explicar, l'he de circular, no? Posem-lo a la biblioteca de l'espai, no, autogestionat que estic. És a dir, potser primer cop d'ull atrauen els dibuixos, però un cop, no, te l'expliquen, és que no cal llegir-lo, dius, ostres, necessitem més històries, no, que ens permetin explicar què ha passat, no? Aquesta visibilització, no, de, en aquest cas, no, del patriarcat i tota la reproducció, en aquest cas, no, social, i com s'ha fet la divisió social del treball, en aquest cas, vinculat a unes orelles, no, misterioses, que ara ens explicarà la Irene. Però vaja, jo com a editora volia agrair també, no, tot aquest camí a la Irene, dir-vos que a l'hora de pensar el llenguatge també vam tenir, que és un tema, que és un debat que està molt, no, a la taula política, en realitat, vam tenir el dilema de què fer, no? Si fer servir un llenguatge inclusiu, que és l'aposta, no, que com a editorial fem servir, no, que és, òbviament, no, fer servir el que l'autora, no, està defensant políticament, que és el més inclusiu possible. Però vam decidir que en aquest cas havíem de mantenir, no, els fins i tot masculins genèrics, i no utilitzar, no, ni la flexió a ni, ni, no, ni utilitzar altres recursos, sinó que òbviament posar persones o personetes, no, o l'otunis les vegades que poguéssim, però havíem de mantenir també, no, mostrar en el llenguatge, no, que hi havia una diferència, no, que començàvem amb un món igualitari, passava alguna cosa, no, per un interès, en aquest cas, no, per evitar, no, que la principessa, que és la que comanda aquest regne, es cansa de rentar els mitjons, i a partir d'aquesta tasca feixuga, doncs es crea tot un, no, un imaginari i una desigualtat, no, d'una diferència, i havíem de poder mostrar-ho també amb el llenguatge, no, que partíem d'una situació i que aleshores, no, hi havia uns personatges que eren els lutunis i apareixien les lutunes en algun moment. Llavors, havíem d'alguna manera de fer una picada d'ullet, no, a un llenguatge que considerem sexista i andrògin, però fer-ho des d'una manera androcèntric, perdó, fer-ho d'una manera que ens ajudés a comprendre, no, d'alguna manera. Aleshores, bueno, això va ser una tria, no, i interessant que vam tenir sobre la taula. I després, i una mica li passaré la paraula a la Irene, perquè, no, estirem aquest fil de com explicar el patriarcat a les criatures, no, i a les persones joves, però també a les adultes,
teníem com la sensació, no, que, i vosaltres això ho sabeu molt bé, tant, no, des de l'espai infantil, des del centre de documentació, com hi han hagut, diferents períodes, no, en què han sortit contes, han sortit no, com d'alguna manera històries que ens han ajudat a comprendre, no, més el món en què vivim, no, i intentar lluitar contra aquest món sexista. No? Però sí que dèiem, no, que d'alguna manera havíem vist exemples que ens agradava molt la intenció que hi havia darrere, la història, el text, però que la part estètica, la part d'il·lustració, la part creativa, doncs quedava que no estava a l'altura. No? Aleshores, això a nosaltres ens preocupava, com a editorial, no? I aquí la feina que fa la meva companya Laida, no? L'editora dels contes de criatures, no? Amb aquest esforç d'intentar, no, fer aquests binomis amb les il·lustradores, no, per realment aprofitar la força, no, que perquè vivim en un món molt visual, no? I per tant, veiem que hi havia com exemples de contes, però que no ens acabaven d'agradar, no? Molts que havien sortit, no, per explicar això al cos, per explicar temes, no, de la menstruació, no? Sí que han sortit identitat de gènere, han sortit com contes, però que la part creativa o gràfica, doncs creiem que s'havia de donar una volta. Després, no, que estaria una mica als contes, com en aquest cas la gran diferència, que les dues coses, no, estan alineades, i però que explícitament volen parlar del patriarcat, no? Que explícitament tenen ganes, no, de parlar això, no, de com relacionar-nos d'una altra manera, no, des del respecte, no, d'explicar històries, no, on les lesbianes són les protagonistes i han finals feliços, és a dir, contes que visibilitzen i ho fan no, en acord gràficament amb el text. No? Després hi ha com uns altres contes que ho dèiem, no, que el que fan ja és com posen una història sobre la taula i ja els personatges, no, ja tenen com una mirada, no, que és una mirada feminista, no, s'utilitzen espais imaginaris que intenten lluitar contra el capitalisme, com els mercats d'intercanvi, o això, no, sorgeixen relacions respectuoses, és a dir, com que ja no és explícitament parlem de patriarcat, sinó que estem parlant d'una aventura que anem, no, a una illa a viure, però que ja, no, aquests personatges ja incorporen, doncs, això, no, el fet de no atribuir, no, certs rols o certs no, característiques a les persones. No? Aleshores, veiem com aquestes tres generacions i veiem que l'Otunis explícitament volia treballar l'origen del patriarcat i això encara és molt necessari. No? Aleshores, com a editores també creiem que era important, doncs, nodrir-ho i per això l'hem donat suport quan ens va no només proposar aquesta idea, sinó que a més ens va dir no, és que a més tenim finançament per fer-ho. O sigui, ens ho va posar no fàcil, no, el següent. Ara el camí serà veure, no, si podem també traduir castellà, no, que ens agradaria molt, però una mica per continuar donant eines, no, i donant aquest tipus d'imaginaris i posar-los sobre la taula. I després, una altra cosa que volia comentar té a veure amb aquestes profunditats, aquestes capes de lectura, no, aquesta profunditat que vas agafant. L'Irene ha tingut l'encert, al final de tot, de poder estirar el fil del conte per edats, no? Que això també és una cosa que les llibreteres ens diuen molt. I òbviament, no? Des dels 2 anys pots gaudir, no? Com deia la Vicky, no? A partir dels dibuixos, aquests personatges que semblen fets de plastilina i que, no, que els abraçaries, però en faries de nous, és a dir, no? La creació, no? Aquí en aquest cas la gestació a través de les mans, no? Però ara se me'n va la bola, però és que realment com donen molt de sí aquest imaginari d'Otuni, no? Però una mica, no, com el que dèiem, és que teníem ganes d'això, de partir d'aquest fil d'edats, doncs anar descobrint tots els temes, no? I a mi em va flipar quan la Irene va fer com la guia, que no és una guia, però com aquests estirada de fil per edats, que òbviament a partir de 5-7 anys, no, és quan comences a treure un suc més, no, com profund, però que van sortint, no, tots els temes que hem dit, patriarcat, capitalisme, això, divisió sexual del treball, per una banda, no, després identitat, gènere, cossos, monarquia, no, aquella partida d'una edat diu, pensem, aquest llibre parla també de la monarquia, aquest sistema injust, no, que ens té a totes subjugades,
no? I que l'hem normalitzat, no? I només el fet de posar, deixem dir l'anècdota, de posar Regne d'Espanya, no? En el conte, a mi primer em va xocar, ostres, però per què poso un Regne d'Espanya? Per què? No? Si, com, no posem, és lleig, com que és lleig? Però és que és el que estem vivint, no? Llavors aquí també la profunditat també en aquest cas de la teva visió, no? Llibertària, no? Crec que aquí també va ser com molt interessant per dir, ostres, és que a vegades ens n'oblidem, no? Com intentem posar estat espanyol, no? Que jo ho poso, com a editorial, perquè estem en un estat. Però a vegades, ostres, si poses el Regne d'Espanya, de sobte et ve tota una altra pel·lícula de què estem fotent? Però no ho digui, però com pot ser, no? Que no estiguem fent un altre conte que es digui... Bueno... Hola. Jo crec que m'heu entès, no? És a dir, que ens rebel·lem contra aquestes injustícies tan estructurals com és en aquest cas la monarquia espanyola, no? Aleshores, bé, hi ha el racisme, hi ha el colonialisme, no? Que una mica en aquest llibre el podríem fer servir per parlar, el podem fer servir per parlar del patriarcat, però l'hem de fer servir per parlar del racisme, no? Com jo estava a ser racisme durant una bona colla d'anys i ens deien, és que per què es va començar, no, a fer-nos mirar el color de pell com un tema, no, que permetés oprimir, no? Per què no va ser per les orelles? Jo recordo que parlaven de les orelles. Per què de les orelles? Quan vaig veure aquest conte vaig dir, clar! És a dir, és una història que la Irene ha sabut recuperar, no, del context francès, però que és una història universal al capdavall, no? Que, com dèiem, parla d'això, de racisme, de colonialisme, de patriarcat i de capitalisme. I ja per tancar, aquest llibre també, al parlar, no, de tots aquests elements que hem dit, no? D'alguna manera el que fa és visibilitzar, que és una feina que feu les antropòlogues, no? I visibilitzar és una paraula, no, que per sort tenim, no? I que cada dona, que segur que ressona molt, però ho fa d'una forma que no s'escap, no, que no deixa cap crítica a cap sector, no? Veiem una crítica al llibre també de la medicina i de la ciència, de la tècnica, que també, bueno, a veure què us sembla, no, quan el llegiu, perquè realment fa pensar. Òbviament també veiem una crítica de la invisibilització de les treballadores de la llar i de les cures, no? Que és algo que tot just ara, no? El conveni 189, no? Ha estat ratificat, que això em semblava un escàndol, no? Com, no? De les dimensions, bueno, en fi. També podem llegir a través d'aquest conte aquest element, no? Per això al principi la Vicky, i ja per tancar, parlava que és un conte complet, no? És un conte, no direm total, perquè a mi la paraula total no m'agrada, però d'alguna manera, no, és com que hi podem trobar totes aquestes lectures, tots aquests eixos que ara una mica la Irene ens explicarà. I jo no m'enrotllo més, només fer-vos un apunt de quan venia amb el tren amb l'R3, pensava, tot bé de que els fan por als peus, no, la història? Va, és un fet, els fan por als peus. I per què la principessa decideix que ja n'està farta de rentar cada dia els mitjons? Però és que només són els seus dos mitjons. Per què? Per què problematitzem aquest moment, no? I crec que és una crítica molt profunda que fa el conte i que tu has sabut abraçar, que és com quelcom com ara, no? Cuidar la terra, alimentar-nos, no? De l'agricultura, no? El capitalisme i nosaltres, que ens hem deixat fer, no? Ha fet que l'hàgim portat com un altre extrem, no? Que de sobte l'agricultura o cuidar-nos i alimentar-nos ha deixat de ser una petita tasca que fèiem al dia en un context, no, d'una pairalia, no, amb diversitat, amb petit bestiar, amb agricultura, no, i que es podia assumir familiarment òbviament, no, hi havia un patriarca, etc. Però com això ho hem passat en un model que l'agricultura a Catalunya és o exportem fruita o exportem carn barata de porc. I aquests dos àmbits, d'alguna manera, els estem, com el fa el conte, no, de la gran diferència, estem atribuint que aquests rols el facin les persones migrades, no, sense drets, no, i a més invisibles. No? Aleshores, bueno, amb això volia tancar per dir-vos que realment la gran diferència, que ens parla d'aquestes diferències, aquestes desigualtats, ens ajuda també a comprendre el món de forma més completa. Bueno.
jo estic feliç. Després d'aquestes dues entrades jo crec que no necessito gaire més res. És un plaer estar aquí amb totes vosaltres, per l'espai, per el que hi ha darrere i per les persones importants que sou, que la càmera només està enfocat cap aquí, però si enfoqués cap allà ja sabem que s'hi fa molta feina aquí. I bueno, no ho sé, només que Naviki l'hagi llegit i l'hagi el que m'ha explicat abans que pensa, per això ja ha valgut la pena tota la feina que hem fet, perquè jo quan vaig conèixer aquesta història fa més de 10 anys, me va captivar en aquest sentit perquè li vaig veure tot aquest potencial, no? I el vam utilitzar amb unes amigues, teníem un col·lectiu on començàvem a voler autogestionar també la nostra feina, com podíem influir amb una mirada, amb una perspectiva de gènere i feminista en els joves, a espais així, a instituts, i bueno, vam fer com un precedent de l'etnogràfica d'alguna manera, no? Per jo personalment. I el vam començar a utilitzar, i jo el vam emprar en tallers, amb joves, amb monitores de lleure i tal, i ja vam veure, o sigui, no sé, jo que soc exhaustiva, doncs clar, vaig fer un llistat de tot el que es podia veure només en paral·lelismes a la nostra societat, i ben dinamitzat, clar, els joves i les joves hi arribaven, no?, a identificar les històries, el que passava en els mons dels lutunis amb la seva realitat que vivien, no? I era una història que no existia compte, que comptàvem, evidentment, amb un text molt pitjor lligat que estar, o sigui, estava mal traduït, i, bueno, i funcionava, no? Llavors jo això m'ho vaig quedar com una eina i l'he anat emprant a diferents moments, i sempre m'havia agradat molt, i em deia, ostres, i això seria molt xulo que nosaltres també la poguéssim emprar, no? I poguéssim tenir aquesta història per explicar, doncs, en el nostre esplai, i jo pues, somiava, va quedar allà, no? Dic, algun dia això seria la bomba, no? si fos, i mira, ha arribat, no? Aquestes coses també, bueno, una, es nota que ja pues, comença a tenir una edat, no? Que fa 10 anys ho devia veure jo no sé com què, i ara pues, ha arribat a això. Ha estat un part, perquè ha estat un procés llarg, jo no m'imaginava que fos tanta feina, que això, però ha estat molt plaer. M'he sentit molt acompanyada per ma mare, m'ha ajudat molt a veure aquesta visió de l'expertesa, evidentment, de l'editorial, però també d'una visió de fora, no? De com se llegia i en quant, de com s'entenien les coses, perquè jo ja l'havia llegit tantes vegades i li veia tants de temes que volia que sortissin, no? O sigui, com... Bueno, ja vos els ha enumerat, no? Llavors, també hi havia el perill de que fos... que no estigués això ben polit, no? O que fos farragós, o que hi hagués coses que no s'entenguessin, que jo ja les tenia molt clares però que després no arribessin, això me semblava perillós, i amb això m'has ajudat molt. I l'altra meravella que m'ha passat a sa vida és que això, jo vaig fer una proposta doncs, a una mare que era una veïna del barri on vivim, en ple confinament i tal, que a més s'havia quedat sense feina, i li vaig dir, escolta, què t'assembla tal, quan vaig aconseguir el finançament, perquè clar, no podia explotar a una persona que a més estava en aquesta situació, ho vam aconseguir, i me va dir que sí, i ha estat un viatge increïble, perquè bueno, ja veus el resultat, o sigui, té molt més mèrit el que ha fet la Gemma que el que he fet jo en els fons, però ha estat un bon equip, no? I ha estat preciós, antes me preguntaves com te devia conèixer molt aquesta sincronització, doncs no mos coneixíem cas, havíem passat temps amb les criatures, però així com diguéssim que és món on jo sóc més hàbil o me sent còmode, és molt de ses idees i des pensar, no? Pues el seu món i el seu llenguatge és aquest dels dibuix i dels colors, és il·lustració. Llavors era una passada perquè ella no hi estava familiaritzada, inclús amb aquesta mirada feminista, ni la majoria de temes que surten, i els ha après gràcies a fer aquesta feina, i jo he après, o sigui, com es fa, no?, la il·lustració, però també he sentit una cosa que per jo era màgia, que era com, clar, jo li deia, jo qui m'imagina això, que passi allò, que t'imagines, fèiem un esbós, no?, i me'l duies cap d'una setmana o de quan quedéssim. I llavors jo li deia, vale, ostres, això m'encanta, això no tant. Llavors, aquí m'imagino, posa-li més coses, molta diversitat, Gemma, moltes tetes, una roda, un patapal, o sigui, jo clar, jo li deia mil coses que me mirava així com dient, esto está fumada. Però després agafava i en un dia, xiu-xiu-xiu-xiu, m'ho ficava allà. I era màgia, era increïble, perquè jo mai hagués pogut fer això per jo mateixa. I per tant, per jo ha estat com a se pide, no? Desea que se cumple, no?
I bueno, van tenir alguns dilemes, com hi ha un moment en què es talla una orella, no? Ho haureu vist, hi ha aquesta crítica en, els, pues, en el sistema mèdic i surt pues, la realitat de cossos que no estan dins les normes. No? El que en la nostra societat pues, diríem les intersexualitats, pues, aquí surt. No? L'otunis que tenen orelles diferents del que s'ha catalogat com el que ha de ser. I clar, la Gemma me deia, ostres, a més ella ha il·lustrat molt, però clar, conte infantil, amb unes, vull dir, coses molt boniques, però evidentment no gaire polítiques, no? I me deia, ostres, és que s'ha de tallar l'orella, i jo deia, s'ha de tallar una orella! I me deia, Irene, jo no ho veig, i jo, s'ha de tallar, no? I fins que vam trobar una forma, doncs es talla una orella, i se sang que és de colors, és un dibuix inclús bonic, i... Però clar, realment aquesta sang no havia de ser vermella, no havia de ser escarolot, vull dir, hem aconseguit, no?, afinar d'una manera i jo estic pues, feliç, no?, de que això s'hagi pues, pogut sublimar d'aquesta manera perquè pensava que era important, no? Bueno, m'estic anant de per aquí i per allà, però el meu objectiu en basar era aquesta eina que jo havia vist que era potent, que la poguéssim tenir això, a casa, a les escoles, a les biblioteques i no només a les feministes il·lustrades com vosaltres. O sigui, jo volia que, clar, que qualsevol persona, evidentment, si ja el compra és que té un cert interès, però si no, si se'l troba a la biblioteca o se'l troba a una altra banda, que li cridi l'atenció. Pues que pugui explicar aquesta història a les criatures i que en pugui aprendre mentre l'explica i que tingui una guia, un acompanyament per estar a l'alçada de les preguntes que les criatures faran quan això s'expliqui, no? Perquè són molts temes. I llavors jo voldria més escoltar-vos a vosaltres o quan l'hagueu llegit i l'hagueu contat i l'hagueu fet circular, de veure si això ho hem aconseguit i ho hem aconseguit bé, si hi ha coses que podem millorar, no? I això és el que, bueno, el millor de tot, per això també és tema de llenguatge, jo li deia a la mare, jo m'hagués encantat poder fer un conte que es digués Lislotunis, o sigui, és primer conte, no?, escrit, però el resultat no hagués sigut aquest, no? O sigui, no hagués arribat a un tipus de gent, hagués sigut, no s'hagués entès història, no? O sigui, li hem donat moltes voltes, no? Llavors, és una decisió estratègica, no? Totes les decisions, evidentment, sempre són polítiques, però també a vegades un ha de pensar quin objectiu vol aconseguir i a partir d'aquí triar la millor opció. Moltes vegades no hi ha, no existeix, certa perfecció no existeix, no? Llavors, això és una mica el que hem fet. I així com per donar-vos dos parts, no? La part final del conte, que algunes persones, pues, això, a més quan el feia circulant amb algunes amigues, que el testejàvem i tal, me deien com que era molt crua i que algunes persones no els agradava, no? A diverses persones no els agradava i me deien com que canviés el final. I jo deia, és que vol canviar el final, no? El final. El final de la història, no? Llavors, sí, el final de la història. Clar, el final de la història explica com el patriarcat realment s'ha instaurat, no? O sigui, no sé si voleu, bueno, mira, sortim, la mare us ensenya l'il·lustració. Ja hi ha, s'ha instaurat una divisió sexual del treball, hi ha l'otunis que recullen grudes i que per tant estan com produint, i l'otunes que no tenen temps d'anar a collir el seu propi menjar, que surten els bosques i s'ha de sembrar, però... I estan llavors so a casa ajudant a créixer els petits lotunis i lotunes i netejant mitjons, perquè de cop ja no tenen els seus mitjons de cada dia, que tothom embruta mitjons, tenen els seus, els de les criatures i els de les que van a treballar a una altra banda, no? Llavors aquí es veu com se genera tota aquesta desigualtat. Mm-hmm. Llavors aquest final, evidentment, hi havia de ser que era cru, sí, bueno, és que vivim en una societat que és crua i no som capaços, no?, de poder analitzar això des d'aquí. Ara, què hem fet? Evidentment, li hem introduït complexitat, hem posat una reflexió sobre com col·lectivament, perquè era important o no, no?, fer determinades tasques, com s'estaven fent, i hem afegit un fins quan. Hem obert la porta a l'esperança. Sabem que això, o sigui, no volem afirmar que el món és així. Volem que a casa, en els instituts, a tot arreu, les criatures joves reflexionin sobre quines desigualtats estan vivint en el seu entorn i més enllà i pensin com canviar-ho, no? El que nosaltres ens hem dedicat a fer pues, sempre, pues, volem que ho facin tota la resta. Per tant,
és un conte que convida, no? que dona que pensar i que volem que la gent pensi i que busqui continuacions, que facin obres de teatre explicant què passarà, que facin revolucions, que facin, no ho sé, no? Noves creacions, i a partir d'aquí a veure si fem una segona part, no? Qui sap, ojalà, jo ja tinc alguna idea. I així, no? O sigui, com que seria aquest objectiu. L'havia pensat alguna cosa? No, la pregunta, Marc, no? De com... L'objectiu l'has dit, però aquest com, no? Com explicar el patriarcat, que és un concepte molt complex i pervers, no? Però com explicar-lo a les criatures i als joves? És a dir, la pregunta no és fàcil. Clar, no és fàcil. I aquest és el problema, clar, no? Jo que me dediquen a això, no? Era com per què no tenim eines senzilles per explicar a la població en general aquests sistemes de relació de poder, no? Com a antropòloga, i que veiem totes aquestes complexitats, que clar, gràcies a que he pogut fer unes paraules darrere, doncs les he pogut dir, però la majoria de postos no me les deixen explicar, no? O no m'ha donat temps, o així, no? Llavors, era molt aquest repte, clar, d'alguna manera, si nosaltres analitzem com se creen les desigualtats, ve a partir de generar diferències, no? Perquè diversitat n'hi ha moltíssim al món. Hi ha molta diversitat humana, igual que hi ha molta diversitat lutoniana, no? Amb aquest paral·lelisme. Hi ha molts de tipus de persones, hi ha moltes maneres de funcionar, hi ha moltes maneres de viure, moltes maneres de pensar, però des de fa uns anys, no? Des de fa uns segles, ens hem concentrat en la diferència sexual, no? O de gènere, per organitzar i dividir el món i per tant per generar desigualtats. Llavors, veure en quines diferències ens estem centrant per generar desigualtats i quin tipus de relacions de poder és el missatge que nosaltres volíem transmetre. Per això aquest conte que explica la construcció del patriarcat també pot explicar la construcció del racisme, perquè al final és veure com s'han decidit tenir en compte determinades diferències en un moment concret de la història per un grup social concret, amb uns objectius concrets, que han generat unes relacions, uns sistemes de poder que estan oprimint a moltes persones i al planeta, inclús, no? A nivell de biodiversitat i de natura. Llavors, clar, són paraules, no? Moltes vegades, i hi ha espais on això costa d'explicar. Llavors, per jo era... El meu somni era aquest, que qualsevol persona, sense que s'hagués apropat molt en el tema o així, tingués la capacitat d'anar-s'hi acostant, i a mesura que va llegint el conte una vegada, una altra, avança un poc amb les paraules de la doctora i tal, doncs pogués anar posant tota aquesta mirada, no? Doncs sobre la construcció de la identitat, els cossos, les desigualtats, però també això, no? El racisme, els... Bueno, és que m'ha repetès, no? I era ambiciós perquè són molts temes, però per això és un... No sé, jo m'agradaria conèixer la persona que va escriure per primera vegada, perquè realment va tenir un encert increïble, no sé, o potser van ser un col·lectiu, no? I realment ens han donat aquesta base, no? Aquesta plastilina per fer alguna cosa que és molt potent. I a jo m'agradaria més sentir-vos a vosaltres, quines crítiques, debats, preguntes teniu, podeu fer. Sí, jo només dir-vos res, 5 segons, no, ja se'n sent, no. Dir-vos que quan acabem de fer preguntes i debat, reflexió conjuntament, no marxeu, perquè si els llibres ja tenen màgia, si a sobre una maga li posen més màgia, us podeu imaginar que pot sortir, eh? Per tant, aquí tenim la maga Glòria, sí que no marxi ningú, sisplau, cap de vosaltres. Jo volia fer una pregunta. Fins a quina edat, perquè el conte aquest a mi m'encanta, no? La idea dels dibuixos són preciosos, no? Però fins a... A quina edat, per exemple, l'adolescent, els nens de 12 o 13 anys, els ensenyaries el conte o faries la història de la conte? No sé, allò és... Clar, potser estil de color o així el poden veure una mica infantil, però crec que no tots els dibuixos, vull dir que la història va avançant i bueno, té molts matisos. Jo els hi donaria el compte, és aquest moment en què el poden llegir sense una adulta també, no? Què passa, què pensa, i després a partir d'aquí estirar
i què heu pensat i què heu sentit i què vos ha generat i què se vos acudeix que pot passar, no? Se poden fer moltes dinàmiques, evidentment, a cada edat. Això també m'ha encantat això de que els dibuixos fossin descriptius i fossin preciosos, perquè pues, la meva criatura ara tenia 2 anys quan m'estaven fent, no? I ja el disfruta, no? I llavors d'aquí també posar una mica bueno, el sentit pedagògic de l'adulte que l'estic explicant, pues, no cal explicar la història sencera, no? No, encara no la sap, perquè encara, per sort, encara no sap que el món és desigual d'aquesta manera, no? Encara no sap que existeix un binarisme de gènere que organitza el món i que oprimeix a molta gent. Es pot imaginar coses que veu por ahí, però jo no li generaré una idea de desigualtat que no té. Això és molt important. Val? I això que ara me lliga és el que volia dir al principi. Per què són importants algunes eines que estiguin ben pensades? No només perquè expliquen una història feminista, però no són representatives o tenen dibuixos que al final acaben reproduint un sistema racista o que, no? O altres desigualtats que no volem reproduir, no? Que això és el complicat, que un conte ho tingui tot, no? I per això sempre jo soc boja, no? Les llibreries i les biblioteques esperant tenir eines que diguis, que te quedis convençuda de que aquest conte pot estar allà i la criatura el pot veure sense cap reparo, sense, no m'està generant res això, no hi ha un filtre que hagi de posar i que si el veu quan jo no hi soc, cagada, no? Sí. O sigui, això hauria de ser l'acostum, no? Llavors, bueno, és com... És important també que sapiguem a quines edats s'han d'explicar certes coses, però també per això és important que comencem a somiar i a explicar històries, el que deies tu, on la realitat és diferent, on no partim de que hem de lluitar contra una societat que està malalta, que evidentment també ho hem de fer, però tinc el somni i el desig que aquestes generacions de criatures petites puguin créixer imaginant un altre món ja directament. Sé que no el podran viure tot arreu, però que no hagin de tornar a fer el que vam fer nosaltres, el món és així de merdós, perdó, no? I de dir, ara tu lluita i deconstrueix i, no? I canvia el que tu vols en relació a tu, el que t'han dit. És com, per jo, el repte de les adultes que tenim ara és que els diem a les criatures perquè no hagin de fer tota aquesta feina que hem fet nosaltres, perquè en tenen molta d'altra per fer, eh? Vull dir, n'hi haurà molta, però crec que és el repte de que realment puguem generar mons on ja les relacions siguin unes altres. Bé, no, jo primer de tot vull dir, tinc ganes d'arribar a casa per llegir molt això de pressa i corrents. Aquesta és la primera qüestió. I l'altra qüestió, vull dir, si em permeteu, vull dir, ja que sóc així de les quejes del lugar, m'agradaria fer una mica d'història. Quan jo llegeixo La gran diferència, vull dir, immediatament em ve al cap un llibre de l'Alice Oswaldzer, que es deia La pequeña diferencia y las grandes consecuencias. Ja estic en els anys 70. O sigui, llavors és interessant, vull dir, perquè una cosa és pensar la petita diferència, allò que no goses dir-ho i saps que les conseqüències són molt grans, aquí en canvi ja, la gran diferència ja està. No? Vull dir, o sigui que partim d'una perspectiva diferent. I això m'interessa, bueno, ho trobo molt interessant, vull dir, el del títol. Segona, vull dir, la Gerda Lerner, o sigui, també el primer llibre que va escriure era L'origen del patriarcat. I va trigar molt de temps a poder escriure L'origen del feminisme. De tal manera que L'origen del feminisme no està traduït. Aquí s'ha traduït L'origen del patriarcat, però no L'origen del feminisme. Sí, sí que està. Ho dic perquè la qüestió... Diu que sí que està. S'ha traduït. Al català? En català, no. Ah, em pensava que volies... Perdó. No. Et referies en català? Clar, no, jo vull dir... Jo no, m'he perdut, doncs. Vull dir, perquè jo el vaig... O sigui, el vaig llegir en anglès, vull dir, perquè no, aquí no hi era. Vull dir, havia estat el primer... Si ha sortit, perfecte. Però en català s'ha dit.
Bueno, s'ha traduït català. Es diu l'origen de la consciència feminista. Vale, doncs ja està, no hi ha res a dir. Però dic perquè això de que primer es fa l'origen del patriarcat i després justament s'ha de fer la resta, o sigui que la continuació aquesta, vull dir, també la podem esperar amb candeletes, eh? Vull dir, o sigui que ara ja està el camí fet. No, vull dir, aquesta era, vull dir, són aquelles qüestions que encara si vaig una miqueta més enllà, quan parleu de la satisfacció, de la lectura, de la imatge, vull dir, de l'utilitat i tot plegat, vull dir, esclar, vull dir, això és una de les qüestions que avui en dia la crítica literària tampoc té present que Horaci va dir "Prodecet delectare". O sigui que la literatura de debò és, ha de ser útil per una banda, però ha de ser una cosa agradable i tal. No? Aleshores, és que no sé per què, vull dir, allò que em crida l'atenció, perquè en un llibre que està considerat com si diguéssim una literatura allò infantil o una cosa d'aquestes categories, no? Que les literatures infantils i juvenils, tal, a mi, en canvi, em retroporta a les grans literatures o a la gran recerca, vull dir, que s'ha fet en aquest sentit, cosa que vol dir que és perfecta, vull dir, que és completament necessari baixar tot això que fa temps que sabem però que no l'hem pogut posar a l'abast, vull dir, posar-lo a l'abast d'aquesta manera. O sigui que jo res més, vull dir, ara arribo a casa, sec, no cal que sopi perquè me l'he de llegir tot sec. Per entendre perquè la Maria està cafarmada. Te respondré un moment sobre el títol, perquè la consonància és molt aquesta, en realitat. Si vos hi fixeu, la gran està en petit. I llavors, aquest gran és una ironia que fem amb el títol sobre la diferència concreta que han triat els lutuns, perquè han triat una cosa que ja veureu quan llegiu la història, que és molt insignificant, té a veure amb aquesta mida, forma de les orelles, però que s'han passat dies i dies i dies i dies buscant quin seria l'element que podria diferenciar el grup de lutuns, perquè són tan diversos que no troben una cosa que només tres lutunis tinguin en comú. I això és molt graciós, també. O sigui, com, bueno, ens hem centrat molt en el contingut, en quines coses, no, es poden explicar i denunciar, no, aquest conte, perquè al final és així, però clar, el que captiva també una mica és que té humor, és divertit, és bonic. No? O sigui, com, i pens que, bueno, aquest gran havia de ser com així en brillant, a més en petitó, i no ho ha sigut per ser coherents amb ser coedició, per exemple. No? Llavors és un, bueno, és una cosa que hem deixat enrere, però amb tot el convenciment, perquè pues, hem fet un llibre en què hem pensat moltes coses, no només això, no? El contingut o la història. I l'altra cosa és que això, clar, està catalogat com un llibre per criatures, un llibre infantil. Jo no crec que ho sigui. No ho sé, és la primera vegada que ho dic, eh? Però així com m'encanten el grup de música que es diu Princeses Barbudes, perquè diuen música per infants no gràcies, o sigui que la música bona és música per totes les edats, jo crec que això també, en el sentit de que si com a adultes el podem disfrutar, ja està, però també el que m'agradaria és que moltes adultes, amb l'excusa de llegir o d'acompanyar criatures o joves, pensin un altre cop sobre tots aquests temes que surten i els problematitzin, no? I puguin aprendre també alguna coseta, o se'ls obri la xispa. Evidentment, aquí no podíem explicar molts de temes complexos, o sigui, amb dos paràgrafs, no?, per tema, però bueno, doncs de cop descobreixes, no sé, aquesta intersexualitat i busques, no?, i aprens més i descobreixes en quin moment es va crear el racisme com a tal, no?, aquesta idea de races, i busques i l'aprens i en quin moment. Llavors jo també crec que és un llibre per totes les edats, perquè crec que la majoria d'adultes així general, no?, que amb qui podem imaginar, tenen coses a aprendre o que se'ls despertin preguntes a partir d'aquí. Bueno, ha estat una sorpresa. Jo venia a veure perquè la Mercè em va insistir. Mira que ve la il·lustradora, la gent de Saraguet. No sé si gaire. Bueno, que venia així perquè la Mercè em va insistir que havia la il·lustradora. I va, i em trobo la Irene. Pobre Irene, quina sorpresa. Bueno, jo només puc
parlar a favor d'ella, és una persona que s'ha treballat molt el feminisme des d'un punt de vista bastant complicat, d'una visió més lliure, pensadora, més diferent, i bueno, sé que treballa molt bé i molt a fons, de veritat. Hi ha altres llibres que jo no m'hagués atrevit ni a parlar ni a tractar, i a més ho fa d'una manera molt creativa, no? Perquè fa, bueno, va fer un llibre bastant complicat sobre terrorisme i dones, i va agafar una novel·la o dones que havien col·laborat amb coses, no? I ho va fer d'una forma molt anònima i molt creativa, que no ho havia vist fer mai a ningú, que ho recomano. Bueno, jo crec que el simbòlic serveix molt a les persones, vull dir, no solament als nens. Hi ha coses que no es poden entendre si no és a través del simbòlic. I, per exemple, els que ens dediquem a la imatge ho sabem, que és una imatge, bueno, hi ha el refrán aquell que no és ben bé així, però és així, que una imatge val més que mil paraules, que coses que costen molt explicar, a vegades algunes imatges t'ajuda a convèncer. I això les criatures ho saben. Les criatures ho saben, que hi ha llibres que fan pensar. És veritat, el mercat és molt pobre en llibres d'infants. Bueno, hi ha molta cosa, però costa molt de trobar un interessant per ajudar-los a pensar. Perquè està fet que, com que és per petits, tot val. I no és així. Vull dir, les criatures necessiten referents clars, i és molt important aquestes edats. Vull dir, els que ens dediquem d'una altra manera a l'educació sabem que moltes coses tu no les pots tractar directament, però sí les pots, i els contes serveixen molt per ajudar a pensar. És com la mitologia, per ajudar a posar coses molt difícils en el món d'una altra manera i fer-ho. No? M'ha agradat molt la presentació, que també ha fet la Mar, i bueno, moltes, moltes felicitats, i m'he emocionat i tot el que he vist aquí. Vale. Ah, sí, no necessito el micro. Ah. Us tireu més perquè... No, perquè no, és molt cal el micro. Sí, perquè m'agrada el vídeo. Mira aquí. És que així surt tot el cabell. Bé, jo vull dir que com a llibretera estic encantada que hagi sortit aquest llibre, que no serà fàcil de vendre. Té molta lletra i les imatges són molt infantils, llavors això ja trenca una mica els esquemes del personal. M'encanta, perquè també venen i diuen vull un conte feminista, jo per quina edat, per 3 anys, jo anaves, tira, saps, en plan. Bueno, hi ha coses, però costa col·locar, val? M'encanta com heu trobat la sinergia entre la imatge i el text. Ho trobo, o sigui, el que heu fet en comú, tu i la il·lustradora, que aquí ho has explicat, ho trobo fantàstic, perquè realment és màgic. M'agradaria saber un conte sobre l'origen del patriarcat. Per què no és el subtítol i no està a la portada? Ho vull saber ben clar. I després, per què el nom de la Irene i el nom de la il·lustradora està en blanc? Suposo que és per donar més importància als rotunis. Però bueno, a mi d'entrada això no em va agradar. Només ho dic de ràpid. Hi ha algun motiu perquè les pàgines no estiguin numerades? Simplement curiositat. Hi ha algun motiu perquè no estiguin numerades les pàgines? Res més. Totes les reflexions del final m'encanten, sobretot quan parles de llenguatge i perquè ho has fet com ho has fet, val? I em sembla molt acertat, perquè encara estem on estem i tot és molt lent, i vull dir, sí, trobo que has donat importància al contingut, no a la forma, no?, de dir-ho. I bueno, no sé, m'agrada al final com ha quedat. I espero que funcioni molt bé, que totes les escoles el comprin, i que és un material de biblioteca per a les escoles. I després, l'últim que vull dir és Lutunis 2. Comencem. Mateix text, superampliat, però només ampliat molt específicament amb les coses que calen. Sense aquests dibuixos,
quatre garigots en plan còmic per acompanyar el text a partir de 17 anys. Petjar. La gran diferència per entendre el món en el que estàs. I punto. Fa falta. I no cal fer molta feina perquè tens els botonis però seran en blanc i negre. M'entens? O sigui, en plan còmic, en plan dibuixos tipus manga, però la mateixa il·lustradora però en plan còmic, més texta, sense colors, perquè això no és per ells, això no s'ho llegiran, val? Sobretot els que ho necessiten, no ho llegiran. Però en canvi, formato novel·leta, curta, rotllo, més aviat una faula per entendre el món en el que estàs, saps? Algú, jo què sé, idea que deixo anar, vale? Res més. Com que hi ha unes quantes preguntes d'edició, et responc i tu les respons el que t'ha dit a la segona part, si vols. I donaré la paraula amb ella i després ja donarem pas a la Maga Glòria, perquè també ens fa il·lusió com, no? Com vulgueu. Molt breument. Núria, obre una editorial. No, és broma. No, tot el que has dit és encertat en el sentit que, com ha dit ella, no és un conte infantil, sinó que és una història que té potència i que té, no, aquesta tensió, és una història amb tensió, no? que ens permet, no, debatre i amb totes les edats. La tria del títol, que abans no ho hem explicat, precisament no volíem posar l'origen del patriarcat, per, tot i ser d'aquest conjunt de contes que us deia, de, no, que sí que explícitament parlen de temes, no, feministes, temes, no, en aquest cas de desigualtat, volíem que la gent arribés al conte d'una forma, no, com a partir de que li cridés l'atenció als personatges i li semblés un títol suggeridor. Cert que si haguéssim posat l'origen del patriarcat potser l'haguéssim venut més, és a dir, a costa de vendre'l més. Que una cosa és que... Deixa'm respondre després, si de cas. Aleshores, com d'alguna manera el títol va sortir arran d'un debat amb les tres, no? I la Gemma també a l'hora de pensar en els personatges, no? Li va venir com també la idea de la diferència a partir de la història que deia la Irene. I volíem que gent random, que no entra, o sigui, gent que no entrarà tant a pròleg, no? El veiés en una llibreria convencional i digués, ah, aquest conte, de què va? Clar, no? I d'alguna manera es trobessin la història un cop a casa. No? Era un objectiu que, si tu vols, no? Pot ser no? com idealista o, no? o naïf, però teníem ganes de provar-ho i apostar. Sí que és cert que haguéssim pogut posar l'Otunis i l'origen del patriarcat. No? També volíem que la paraula l'Otunis estigués a la contra, perquè té tanta força, no?, aquest molt notorià que dèiem al principi, amb la víctima, que volíem que la gent es quedés que aquests personatges es diuen Lutonis i que han arribat, no?, i que en podrem seguir estirant del fil d'aquestes històries. A partir, no?, de fer-ne un conte més per joves, a partir de fer-ne un curts, no?, audiovisuals, és a dir, que donava molt, molt de sí. No? Aleshores, una mica, això és el que havíem dit. Sobre el blanc, un tot plegat, era una coberta difícil, perquè, és a dir, els personatges ja tenien molt color, i aquí les persones gràfiques potser, no, també ho veuran, no? Però alhora volíem posar un color que no fos un color lila, aquí no volíem, no, com caure, tampoc podíem, perquè hi havia molta diversitat en les cromàtiques dels propis personatges. Llavors volíem triar un color que fos atraient i que, per tant, no, amb el contrast del negre i el groc, no, que és com el màxim contrast, doncs, queda molt bé. És cert que es veuen menys, ara ho hem vist, no?, l'autora i la il·lustradora. No, que allí no es llegeix. Des d'aquí no, home, si el temps... Bueno, però... Però compte que era un format gran, no? És un format gran que, per tant, no, d'alguna manera tu des d'aquí no ho veieu, però quan tu el mires a la llibreria, no? Sí, el títol, aquest, no? Això del punt tipogràfic sí que t'ho compro. Però realment hi havia molta informació. O sigui, aquest conte, el que hem hagut de fer en el procés era com descomplexitzar-lo, no? Com tant a nivell gràfic com a nivell de text. No? Per tant, era un repte, no?, de dir, ostres, com posar la informació que volem, triar un títol simple, la gran diferència és un títol simple, perquè la història ja té tot un rerefons, no?, darrere que ens portava aquí. No sé si vols comentar el tema de la segona part i anar-hi a la part. Hola,
No, gràcies per aquesta aportació, aquesta idea molt jove no l'havíem pensat. Estava pensant en la continuació d'aquesta història. De fet, convides a després els textos, hem fet un correu a xarxes perquè si teniu criatures i fan dibuixos, imaginen històries i tal, hem convidat a tothom a que m'ho expliquin aquestes històries perquè igual també m'ho ajuden a construir, no? una segona part, i perquè m'ho semblava pues, un exercici bonic i divertit de què anés passant. No, és que justament al final el interrogant és aquest, és que es permet això, que aquesta estructura oberta permet recrear i a tornar a crear a partir del pensament i de les històries que t'explicarà la canalla, perquè això es pot interactuar perfectament amb les preguntes que elles en facin i tu el repetir. És que per tant un ventall de possibilitats increïble. Jo un detall que m'estava explicant, la de quantitat de coses que us heu deixat pràcticament res de l'estructura patriarcal, també fins i tot apareix el poder coercitiu. Vull dir, no està expressament escrit que hi ha un militarisme, però sí un poder coercitiu que forma part d'aquest pilar d'aquesta estructura patriarcal sense la qual no seria tan sostenible, diguéssim, no? Vull dir que això és important. I en canvi no hi ha violència explícita. I això també és interessant, no? A l'hora d'explicar o de donar un llibre a la canalla, llegir-ho, compartir-ho. Per mi també m'ha resultat agradable. Hi ha punts que hi ha fet sí que hi ha, és que sí, ja m'he imaginat, però potser que no té una militarisme, no apareix la gent, no és agrair que es facin aquests contes, perquè per allò feminista de fa, no sé, com moltes de les que estem aquí, no, i que quan vaig tenir ma filla, allò buscant contes que tal, i en aquell temps, clar, no trobaves massa cosa, i ara que tinc la neta, no, i també busques, i sempre és agrair perquè t'ajuda també a explicar d'una altra manera, no, coses que probablement ja saps, però per lo que esteu dient, després em comprar el conte, no? Però per tot el que esteu dient és com, bueno, tenir més eines també per explicar, vull dir, més enllà del que tu saps, però totes les aportacions que segur feu, no? Tant des de la reflexió com des de les imatges, pues només és agraïment gran, grandíssim, perquè es publiquen i per tota la feinada que heu fet. Ja està. Bueno, moltes gràcies. Estic com al·lucinada de tants piropos. No havíem estat encara com un espai així com amb gent clar, tan afí o gent que ha pensat tant sobre el tema que m'ho pogués fer aquest feedback, i és un regal molt bo, és un plaer, me sent molt elevada. I ojalà que hi hagi moltes segones parts llavors, o sigui, moltes històries que derivin d'aquí, ja veurem què passa, però us convido a que us tireu totes les artilleries i les idees que tingueu. Bé, ja heu vist que en els botonis aquests el gran problema és que fan por dos mitjons i no paren de netejar-la. Els mitjons i els peus, però que els peus els hi fan pudor, doncs els mitjons també, oi? I què han de fer? Ho han de netejar. Però llavors jo pensant, dic, doncs mira, he trobat una solució. I llavors què dic, per exemple, vam aconseguir ajudar-me, a mi no m'ajuda. Mira, un problema que tenim amb els mitjons és que, és veritat, jo no sé si es desapareixen en l'ordenadora, jo no sé què passa, però desapareixen. Veus? Per això jo els hi poso aquest clip, veus? Perquè és un clip també, un impartible, que tens. Quan els lliguem, lliga'ls una altra vegada, perquè no es perdin. Aquest el farem després, perquè jo m'he inventat
la meva rentadora particular. A veure si et surt això. A veure si et surt això. Això que m'agrada molt. No m'acaba de fer xip. Però bé, és igual. Mira, una cosa. Pleguem això així i m'ho fico d'aquí dintre. Sí, sí, fica-la dintre aquí, molt. I ara, el que farem és... Bé, tu saps què fa? La rentadora ja saps què fa. Sí, perquè m'he de fer... Posar-hi aigua, o no, sabó, primer has de posar-hi el sabó, no? Primer li posarà el sabó. Molt mare meva, molt bé. Tu el pots agafar, és que potser no té massa llarga, però bé, tu agafes petit, i ara li poses el sabó. Quin soroll fa el sabó? Molt bé, i ara que es barreja amb l'aigua, no? I ara què? Després d'això, És que potser no l'he ficat bé. Ha caigut dalt a baix. I no tenia el clip? No, el clip tampoc. No té el clip. El terrat del veí. Mira. Ara no sé un peu, però què? Ja sabeu que jo se'm maga. No es veu. No es veu.